O sigui, tires enrere i tornes al poble, que, bueno, el poble, això que hi havia bastantes cases juntes, no? Llavors, veuràs que arriba un moment que vas quasi per un carrer que hi ha quasi casa a la banda, i quan surts d'aquest quasi casa a la banda, a l'esquerra hi ha un camí superllarg, doncs t'hi fiques per aquest camí, que si siguessis recte xocaries contra una paret. Quan abans de xocar contra la paret tires a l'esquerra. No, o sigui, kill the style exercise, o sigui, mata... Un grup ha de matar exercicis d'estil, saps què vull dir? Perquè si no es transforma en la imitació d'algú que ja existeix. O sigui, ja és un walking, ja ho muntem un de jazz i fem... En canvi això... És tan tonto que no pots... I ho està fent negre. I mola perquè la veu està allà a la veu. És tan tonto que segur que no ho ha fet ningú abans. El segon rap m'agrada, igual el podem posar allà... Per la segona vegada que posem. Jo dic ara pel Sí, pel que continua, tu parles del de després, exacte. Quan ja va Raid a... Va, aquell fot el... I aquell va... No, la tornada què és? No té res, Sí, però vol dir que cau a terra, que